I ara, seguint amb el programa, us vull deixar amb el director general de la Pirineus Mediterrània, el francès Bernard Sanz. Gràcies, Àlex. Xavier, disculpa'm. No, passaré. No. Estava acomiadant el meu cervell, estava acomiadant el Francesc, però estava donant la benvinguda a tu. Benvingut, gràcies. Sisplau. Endavant. Gràcies per la invitació i un plaer estar amb tu, Francesc, i amb vosaltres. Des de l'Euroregió, la cultura sempre ha sigut, i ho ha resumit molt bé en Francesc, una prioritat tant a nivell polític com, diria jo, prioritat de projectes. Fa ara 10 anys que vam engegar aquesta convocatòria, va ser la primera, és la convocatòria que diria que funciona cada any molt bé. L'any passat va ser quasi un èxit, tant per la qualitat dels projectes que vam rebre com per la quantitat també de diners que hem pogut mobilitzar, tot i que, com ha dit el Francesc, sempre és molt complicat els darrers anys per mobilitzar fons tant per la cultura però per tots els àmbits, però el positiu, i això és el missatge d'avui, és que si estem aquí per la desena vegada és que els projectes de cooperació funcionen. Funcionen per què? Per tres raons principals. Primerament, perquè hi ha hagut des del principi una voluntat política que ha ajudat al sector cultural de les tres bandes. Hem parlat d'Occitània, hem parlat de Balears, de Catalunya, que realment ha sigut l'impulsor des de l'inici d'aquesta regió, cal dir-ho. Va ser una idea que va ser pensada, animada des de Barcelona, des de la Generalitat, i que va ser en aquesta època, tant amb l'Ipirene com Occitània, bueno, amb Llenguadoc-Rossilló, una idea que va desenvolupar-se amb Balears. I ara penso que aquesta llavors, que era una llavors de cooperació, ara té una època de maduresa. I aquesta maduresa la veiem, la veurem amb aquesta convocatòria, que li donem encara un nou pas de qualitat. Perquè, tot i que no tenim més diners, sí que volem fer més ajuda de qualitat, de formació, de professionalització de la gent de la cultura. Per què? Perquè darrere ens agradaria que tots vostès pugueu anar a altres convocatòries europees. Nosaltres som el primer pas, el pas per anar més gran. Segur que hi ha uns quants que han fet poc TEFAS, que han fet Europe Creative, i l'Àlex ens en parlarà just després, que han fet programa de cooperació sud-UE. Però és veritat, per anar a projectes europeus sempre, sempre és molt complicat la qüestió de l'administració, la qüestió de trobar els socis, de trobar la tesoreria que calgui. I nosaltres, a la regió, justament, us aprenem amb vosaltres durant un any, dos anys, a donar-vos les eines, donar-vos les possibilitats financeres per anar a més gran. Això és la primera cosa. La segona, és sempre més fàcil, tot i que no es fa, treballar amb el veí que amb el que està a l'altra banda de l'Atlàntic. La setmana passada, el que fem ara, l'estem fent en cada lloc. L'hem fet a Carcassona, en Occitània, una ciutat molt coneguda, i la gent que vam veure ens deia, però jo, un museu molt conegut a Toulouse, el Museu de Toulouse, des d'Augustin, deia, pues jo mai he treballat en Barcelona, però sí que tinc una xarxa amb els Estats Units. Déu-n'hi-do, com és que el museu més gran de Toulouse no treballa aquí, amb el Museu d'Història de Catalunya? Això és, per mi, incomprensible. Jo penso que la paradoxa d'aquest món és que ho tenim molt més fàcil d'anar a veure molt lluny coses que podíem fer entre nosaltres. Tenim la mateixa cultura, l'idioma, tot i que és complicat. L'Àlex, ara tu ho saps, que ara estem tot tu i jo bilingües, tu el francès i jo encara no l'occità, però el català. Per vosaltres també, el francès és un idioma conegut, però a vegades ens costa. I preferim anar amb un anglès, o amb un americà, o amb un alemany, que amb un francès, o un occità en aquest cas. Doncs el que volia dir és que ens adonem que no és tan fàcil, exactament el que has comentat molt bé en la història, en els exemples que has donat. I ens agradaria, amb el Joao i amb tot l'equip de la Generalitat, diria, ajudar-vos per passar el cap, i és molt més fàcil treballar amb els veïns, a Balears, ni parlar-ne, tot i que som més petitet, però sí que tenen molta qualitat. L'any passat va venir la Joana Català a presentar també la convocatòria, i el que volia dir és que us animem, i ara no vull fer més llarg, a presentar-vos. Els terminis, tot i que són curts, veureu que és molt més fàcil el que us demanem. I per què són terminis curts? Perquè sí que voldríem, si fos el cas, que uns de vosaltres us presentéssiu a la convocatòria Europe Creative o a les convocatòries europees que sortiran d'aquí a final d'any. La idea és que aprofitar aquests 6 mesos que tenim
aquest mes per presentar i els 6 mesos que ens queda fins a Europe Creative per ajudar-vos. I és això una mica la, el missatge d'avui, i també ajudar-vos a buscar socis. També és la feina dels equips d'Occitània, de Balears, i de l'Àlex, i de l'Anna, i del Francesc, buscar-vos, ajudar-vos a buscar socis, perquè l'important d'un projecte també és la qualitat dels socis, tot i que a vegades hi ha molta diferència, es pot trobar socis petitets o més potents que els ajudaran a fer projectes perennes i que puguin desenvolupar-se al llarg del, dels anys que venen. Res més, vull fer molt curt, deixar també molt de temps a l'intercanvi, perquè sou nombrosos avui, i agraeixo també la vostra participació, perquè avui és més que tot presentar la convocatòria, intercanviar amb vosaltres i explicar-vos les novetats, sobretot de formació i d'ajut professionals en els vostres àmbits, que sigui màrqueting, que sigui comunicació, que sigui financers, tot això us ajudarem a muntar el projecte. Això és la gran novetat. Res més, i encara bona feina aquest matí, i suposo que tenim molt més moments per intercanviar, que em quedaré tot el dia amb vosaltres. Moltes gràcies, Xavier.